Casa Martí hi ha moltes generacions que ens dediquem a l'agricultura ja. Soc pagès ramader, ens trobem a Sant Domí, municipi de Sant Guim de Freixenet, comarca del Segarra. Dins de l'explotació ecològica venim d'una rotació de conreus, sembrem el cigró a primers de març, fem unes passades amb una màquina de desarbratge, es deixa el cigró s'assega a primers d'agost, es neteja, tradicionalment amb el garbell, ara ja més sofisticat, i al final s'ensaca i ja cap a la venda. El cigronet de l'Alta Noia o de l'Alta Segarra és un cigronet petit, amb un gust determinat, i lo important i molt important d'aquest cigró que el podem diferenciar és que no té pela. A l'hora de coure es cou molt bé i no té pela ni es fa pastós. La llegum aquesta, el cigronet petit, es feia molt bé a aquestes terres, per climatologia, per pluviometria, per temperatura i per la qualitat de la terra. Perquè hi ha una història, perquè hi ha una cultura i, a més, en producció ecològica, sostenible, amb una altra manera de fer les coses.